Bona nit a tothom. Des del Centre Cultural Els Catòlics d'Olot volem donar la benvinguda a ses majestats els Reis de l'Orient perquè un any més, tot i les dificultats, han pogut venir aquí a la ciutat. Majestats, benvinguts a Olot. Amb aquesta clau podreu obrir totes les portes de totes les cases d'Olot i aquesta nit, quan els nens i les nenes dormin, doncs els hi podreu deixar regals perquè aquest any s'han portat molt i molt bé.